a todas y a todos. Para comenzar amb aquesta cloenda, té la paraula la señora Núria Bassols, directora del programa de políticas de transparencia de la Generalitat de Catalunya. Moltes gràcies, conseller. En primer lloc, abans de donar-vos les gràcies per l'organització d'aquesta jornada, volia repetir una vegada més gràcies, col·legues, al magistrat del Tribunal Suprem, que ja se n'ha hagut d'anar, a magistrats que heu estat aquí tan actius debatent aquests temes que ens preocupen a tots, a magistra Teresa Palacios, companyera mía de promoción también, magistrada de la Audiencia Nacional, y que has conectado también, que nos has dado esta vitalidad para continuar haciendo un debate tan intenso. Bueno, a magistrada del Juzgado de lo Penal, directora, secretaria de la Administración de Justicia de la Comunidad Autónoma de Madrid, representantes de Transparencia Internacional, autoritats i companys i els càrrecs de l'administració. Volia també, ara que tenim aquí la presència de l'honorable conseller de Justícia de la Generalitat, donar-li doncs les gràcies per el suport incondicional que ha fet per al desenvolupament d'aquest acte. Els temes tractats han sigut molt interessants i han suscitat un debat apassionat, com hem tingut tots oportunitat de percebre, en el qual hem participat i han participat intensament tots els ponents i també els assistents. Jo crec que hi ha tres aspectes que podríem destacar d'aquesta jornada. Tres temes que han quedat sobre la taula i que podem seguir debatent quan vostès o vosaltres ho estimeu oportú. Una seria el tema de la investigació, dels processos penals, si ha d'estar en mans dels jutges d'instrucció, si ha d'estar en mans dels fiscals, però en tot cas quines mesures s'haurien de posar per tal de, d'alguna manera, preservar la independència que han de tenir els fiscals en el cas que es facin càrrec de la investigació. Per altra part, els jutges en la tramitació de les investigacions també s'ha d'estudiar, segons la llei vigent, quin és el paper que estan desenvolupant. En tercer lloc, els judicis paral·lels. El tema dels judicis paral·lels i el tema de les filtracions en les investigacions judicials s'ha debatut també fortament aquesta tarda per als que últimament estava en la taula rodona, i també s'ha parlat de la possibilitat d'evitar-ho, inclòs relacionant-ho amb el que hem dit al matí, com fan altres països que estableixen sancions en casos de que es facin interpretacions esbiaixades de notícies de casos subjectes a investigació judicial que provoquin interpretacions errònies o notícies que puguin ser objecte d'interpretacions també esbiaixades. Per altra banda, també hem tocat que Catalunya ha estat pionera en el tema de transparència, la qual cosa suposa que tenim a les nostres mans un gran instrument, una eina molt important per poder lluitar per en alguna manera, disminuir els efectes de la lacra que hem dit que era la corrupció, d'aquesta dilació en les investigacions judicials, i també en parlar i definir d'alguna manera quins són els trets que ha de tenir el nou Codi Processal Penal. En fi, no voldria doncs cansar-vos més, perquè em sembla que tots vosaltres heu tret unes conclusions i a partir d'aquí tindrem més material que seguir, pel qual seguirem o amb el qual seguirem treballant, i dono la paraula al conseller de Justícia perquè pugui fer la cloenda d'aquest acte. Moltes gràcies. Moltes gràcies, Núria, director del centre, directora del programa, magistrades i magistrats, professors, rectors, catedràtics, autoritats, senyores i senyors. En primer lloc, gràcies per invitar-me a fer aquesta cloenda. I ho dic molt sincerament. De fet, quan una persona ve a fer una cloenda, lo lògic és que comenci dient gràcies per invitar-me a fer aquesta cloenda. Però en el meu cas, ho dic molt sincerament perquè en el nostre departament, el Departament de Justícia, ens ha tocat
en bona part l'impuls de les polítiques de transparència. I per tant, a mi aquesta és una qüestió que m'interessa, i no tan sols que m'interessa, sinó que a més tinc un encàrrec del president de la Generalitat justament per desenvolupar algunes d'aquestes polítiques. I està molt bé fer jornades d'aquestes característiques. Curiosament, avui mateix hi ha una jornada també d'aquestes característiques amb una mica més de recursos i amb uns quants dies més a Galícia, que també és justament sobre polítiques de transparència que està organitzada pel Consell General del Poder Judicial. Jo estic segur que el nivell de les jornades d'avui és amb menys recursos, però com a mínim el mateix que el de les jornades que es puguin desenvolupar a Galícia, però que en qualsevol cas, en dues, fetes al mateix dia, demostren una cosa, que aquest és un tema que interessa avui en dia a tothom, a la ciutadania i a les institucions, a les administracions. I tant és així que hem de dir que el govern català, com a mínim, ha intentat treballar en tres sentits. Un primer, amb una ponència conjunta que s'està desenvolupant en el Parlament de Catalunya, que és sobre la llei de la transparència. Una llei de la transparència que el que intenta és això, posar llum i taquígrafs a l'activitat que desenvolupen les administracions públiques, en concret a l'administració catalana i a les administracions locals. A l'administració catalana i a les administracions locals catalanes. I a partir d'ara, aquestes administracions, l'administració catalana i les administracions locals, tindran una sèrie d'obligacions que fins ara no tenien. Els he de dir que des d'aquest punt de vista anem molt més enllà del que la llei de transparència de l'Estat espanyol va ser aprovada fa molt poc. Anem molt més enllà. Al costat, a més d'aquesta llei i dintre d'aquestes obligacions, s'ha creat un òrgan nou. Un òrgan que ha de vetllar justament perquè aquestes obligacions de transparència i d'informació a les ciutadanes i als ciutadans realment es duguin a terme i que es facin bé i que es facin en els terminis correctes. Per si de cas, fins i tot, si no m'equivoco, i això ho sap millor la Núria Bassols que no pas jo, s'ha posat un punt que és el del silenci positiu. Quan hi ha un ciutadà que s'adreça, que s'adreçarà a l'administració demanant determinada informació, si no hi ha resposta, s'entendrà que el silenci és positiu i, per tant, s'haurà de donar. En terminis, a més, escaients. I en el cas que no es duguin a terme aquesta resposta en els terminis escaients, hi hauran també les sancions corresponents. És així, no hauria de ser així. Aquestes són les lleis que s'estan desenvolupant des del govern català, des del Parlament de Catalunya, i que aixecaran el nivell, o haurien d'aixecar el nivell del que és la transparència a Catalunya. Però ara em paro aquí abans d'anar a les altres dues mesures que estem treballant. I és, fixi's, els parlo d'una llei de transparència, els parlo d'un organisme que es crearà, però la meva reflexió és, i és que no tenim prou organismes? Tenim la judicatura, tenim la fiscalia, tenim el Tribunal de Comptes, tenim la Sindicatura de Comptes, tenim la Inspecció de l'Administració, tenim la Intervenció General, tenim el control del Parlament, a Catalunya, a més, tenim l'Oficina Antifrau, pocs governs a Europa tenen una institució d'aquestes característiques, i encara en creem una altra. Per tant, sembla evident que no és un tema de creació d'institucions. Fins i tot algú podria arribar a pensar que hi ha masses. Però, en canvi, el que també és molt evident és que hi ha un allunyament de la ciutadania vers les institucions i vers la classe política, no tan sols vers la classe política, vers les institucions totes. Només cal mirar les darreres enquestes, també amb els sindicats i també amb les entitats d'empresaris, amb les organitzacions d'empresaris i també amb el poder judicial i també amb els mitjans de comunicació, amb totes les institucions. I lògicament, si aquest allunyament és cert i totes les enquestes ho diuen, doncs lògicament les institucions han de treballar i posar fil a l'agulla per tal de veure de quina manera nosaltres acometem i creem polítiques i mesures oportunes perquè aquest allunyament sigui menor. Però en qualsevol cas, reflexió que els hi poso damunt la taula. Fallem
però no per manca d'organismes de control i d'institucions de control, que hi ha un munt i ara en crearem un més. Per tant, segurament el que fallem és amb la normativa vigent i amb la manera que s'instrumentalitza aquesta mesura, aquesta normativa vigent. Segona cosa que està fent el govern català, que és prou interessant, és una nova llei electoral. Això que té a veure amb la transparència? Molt. Molt. La manera d'elegir els nostres representants i els nostres representants no és una cosa qualsevol. És important. Té conseqüències. No és el mateix elegir en llistes obertes o en circunscripcions uninominals que elegir els polítics que regeixen el nostre destí a través de llistes tancades i bloquejades. No és exactament el mateix. I les conseqüències també són diferents. Doncs també estem treballant amb una llei que el que vol, bàsicament, és una major relació entre els ciutadans i els polítics perquè aquests ciutadans se'ls puguin demanar comptes. I també perquè les polítiques d'aquests representants siguin més transparents versus els polítics que els han elegit en primera instància. Això també, en aquest moment, està en el Parlament de Catalunya, s'està desenvolupant i hem d'esperar que tant la llei de la transparència com la nova llei electoral s'aprovarà al llarg d'aquest any o tot estirà al llarg de l'any vinent, durant el primer semestre de l'any vinent. Tercera cosa que ha fet la Generalitat de Catalunya i que és prou important. Les 51 mesures que suposo que la directora del programa els hi ha explicat. 51 mesures ben estructurades i que no han estat fruits, aquestes mesures, de la iniciativa única i exclusivament del govern català del president de la Generalitat. Suposo que els hi han explicat, per si no els hi han explicat, i els hi torno a dir, com han nascut aquestes mesures. Aquestes mesures han nascut en dues trobades entre el president de Catalunya, el fiscal superior de Catalunya, el president del Tribunal Superior de Catalunya, el síndic de Greuges, el cap de la sindicatura, el síndic en cap de la sindicatura de comptes, el director de l'oficina antifrau i el president, la presidenta en aquest cas, del Parlament de Catalunya. Totes les institucions del control, totes, absolutament totes, al redós del president de Catalunya, van parlar sobre aquest tema i van dir de quina manera nosaltres podem posar damunt la taula mesures que realment tinguin conseqüències positives des del punt de vista de la transparència. Perquè tots van dir, més o menys el mateix, no és per manca d'organismes, no és per manca de normativa, és segurament perquè s'han de millorar les normes i s'han d'executar millor les mesures, les possibles mesures que hi hagin contra la corrupció en favor de la transparència. A partir d'aquesta primera reunió que va haver-hi, van quedar, que es donaven unes setmanes de temps, que tots aquests operadors de control, totes aquestes institucions públiques de control, treballarien pel seu compte possibles mesures i el sumatori de totes aquestes mesures són les 51 mesures que avui dia existeixen. 51 mesures que, a més, estan a la web de la Generalitat, són fàcils de reconèixer i que ara s'estan desenvolupant. Per si de cas, el president va dir que no hi hagin no tan sols les mesures, malgrat que cadascuna d'aquestes mesures sap quin amo té, qui ha de desenvolupar això, si la sindicatura, el Departament de Justícia, etcètera, etcètera, cadascú sap a qui li toca aquesta tasca, diu, per si de cas, nomenem un responsable que coordini la implementació de totes aquestes mesures. I és quan el president va anar a cercar una magistrada del Tribunal Superior de Justícia de Catalunya, la senyora Bassols, per tal de coordinar i desenvolupar o ajudar a desenvolupar aquestes mesures. Per tant, tres flancs de treball clarament importants. Ara bé, amb això ens n'acabarem d'en sortir? Sí, però necessitem el coratge de tothom i necessitem
el sumatori de tothom. Què vull dir? Que si no se'n fa corresponsable a tota la societat i d'una manera molt especial i molt important als mitjans de comunicació, no ens en sortirem. Els mitjans de comunicació aquí seran peça clau. Peça clau, però la societat globalment. Per tal que els ciutadans sàpiguin quins drets tenen des d'un punt de vista de transparència i també quins deures tenen. I també perquè les administracions sapiguem quines són les nostres tasques a desenvolupar en el cas de Catalunya. Això va lligat també en bona part amb el normal desenvolupament de l'administració de justícia. I el títol de les jornades d'avui són Justícia i Transparència. Doncs jo els he de dir que ja no comencem amb bon peu. No a Catalunya, però sí a nivell de l'Estat espanyol, i per tant Catalunya també està afectada. Com es pot compatibilitzar a nivell de l'Estat espanyol una llei de transparència que té bona fe, malgrat jo crec que ha quedat curta, el govern català creu que la llei espanyola ha quedat curta, però com es pot compatibilitzar aquesta normativa amb un projecte de llei, la llei orgànica del Poder Judicial, que opinem des del govern català que és un clar atac, que és un clar atac a la independència judicial. No casa. Perquè és evident que la peça bàsica perquè la transparència sigui un fet i sigui una realitat és el Poder Judicial. I si ja es fa una norma, que és la llei orgànica del Poder Judicial, la que està projectada, veurem en què queda, però que justament poden ser un atac, jo crec que és un atac, a la independència judicial, comencem amb mal peu. Com es pot parlar de transparència i prohibir, a través d'una llei orgànica del Poder Judicial, que les associacions de magistrats puguin opinar de temes jurídics? Que algú m'ho expliqui. Com es pot dir que està un a favor de la transparència i fer el contrari? Perquè la transparència és el contrari de llei mordassa. És el contrari. I aquí hi ha, en part, llei mordassa. Com es pot estar a favor de la transparència? Amb la tutela efectiva que significa dels tribunals de justícia i fer una llei que allunya l'administració de justícia del conjunt de la ciutadania. Que algú m'ho expliqui. Que algú em digui el com. O com es pot lluitar a favor de la transparència i fer una llei, en aquest cas, vehiculada des del Ministeri d'Economia, que és un flagrant atac als col·legis professionals, però per tant a operadors jurídics molt importants com són els advocats i els procuradors. Que algú m'ho expliqui. Per tant, comencem a nivell de l'Estat espanyol amb mal peu. I al contrari, el que hauria de fer l'Estat espanyol en aquest sentit és dotar de més recursos aquí, a l'Administració de Justícia. Avui justament nosaltres ens ha visitat el Consell Fiscal. El Consell Fiscal avui ens ha visitat el president de la Generalitat de Catalunya. Jo he pogut acompanyar el president en aquesta reunió i una de les coses que hem parlat amb el Consell Fiscal és dels recursos de l'Administració de Justícia. Nosaltres ens hem compromès una cosa, que a més estem executant. Cada vegada que es creï un jutjat o una plaça fiscal, immediatament hi haurà els recursos administratius, tecnològics i materials necessaris. I els he posat d'exemple el jutjat de reforç que es va crear a Mataró en referència al tema dels preferents. Es va crear un jutjat de reforç perquè era necessari, vostès saben que el tema dels preferents a la comarca del Maresme hi ha tocat molt i molt profundament, i immediatament l'administració catalana, el Departament de Justícia, va dotar tecnològicament, materialment i amb recursos humans aquest nou jutjat, aquest jutjat de reforç. Això que vam fer, i ho poso d'exemple perquè va ser el darrer exemple, ho farem sempre que es creï una plaça judicial
sempre que es creï una plaça de fiscalia. Però el tema és que s'han de crear. I no és cert, malgrat el que diguin alguns, que en aquest país hi ha massa jutges. És fals. És mentida. Tan sols a Catalunya, per estar al nivell del que haurien d'estar els països del nord d'Europa, necessitaríem 200 jutges més. Tan sols a Catalunya. Multipliquin, no sé exactament, pel que seria a nivell de l'estat espanyol. Hem de dir que a Catalunya hi ha menys jutges per 1.000 habitants que a la resta de l'estat espanyol. Per tant, no s'hauria una multiplicació exactament per 6 o per 7, però déu-n'hi-do. Per tant, falten més jutges. I si falten més jutges, voldrà dir que falten més fiscals, que falta més personal de l'administració de justícia i que falten més recursos tecnològics. Per tant, jo crec que ja no tan sols és un tema de normativa, que està molt bé la llei de transparència espanyola i encara estarà millor la llei de la transparència catalana, sinó que també és un tema de recursos, és un tema de voluntats. I la voluntat passa d'una manera molt principal en aquest nostre país per dotar de més recursos l'administració de justícia. Recursos materials, sí, recursos tecnològics, evidentment, però sobretot d'una manera principal, per no fer el coll d'ampolla més punyent. Falten més jutges, falten més magistrats en tots els acompanyants necessaris, fiscals i personal de l'administració de justícia. El meu resum, anem en el bon camí des d'un punt de vista de normativa de transparències, anem segurament al bon camí des d'un punt de vista d'òrgans de control, però ens falta apostar més per l'administració de justícia, falten més jutges, falten més fiscals, falten més personal i sobren lleis mordasses que vulguin amordassar l'expressió dels representants del poder judicial, dels jutges i magistrats d'aquest país. Espero poder llegir realment les conclusions d'aquesta jornada. Estic segur que seran molt profitoses pel govern català, també espero que per vostès, i d'una manera molt especial per la directora del programa, que és a qui li correspon coordinar i impulsar aquestes 51 mesures. Reitero, moltes gràcies per la seva assistència. Realment és una assistència lluïda. Jo com ho anava mirant aquí, dic, déu-n'hi-do, el nivell és molt i molt elevat. Per tant, moltes gràcies per la seva assistència, moltes gràcies per la seva col·laboració, especialment a aquells que venen de més enllà de les fronteres catalanes. Gràcies.